El mar Mediterrani banya les costes de més de 20 països dels continents europeu, asiàtic i africà. Hi podem trobar més de 12.000 espècies marines, de les quals el 20% no es troben en cap altre lloc del planeta. Però degut a l'activitat humana, hi ha alguns animals que estan en perill d'extinció, com per exemple la tortuga babauga. Els ous i les tortugues acabades de néixer són una presa fàcil per molts predadors, com per exemple els crancs, i molt poques sobreviuen al primer any de vida, només el 30%. Quan són adultes, s'enfronten a diverses amenaces, com la contaminació. Moltes tortugues confonen les bosses de plàstic que suren amb meduses, un dels seus aliments, i poden morir asfixiades a l'intentar-les atrapar. Una altra amenaça és la captura accidental en la pesca, ja que moltes tortugues es queden enganxades a les xarxes o als hams. Gràcies a centres de recuperació i amb una mica de la nostra part podem fer que aquestes tortugues i moltes altres espècies del Mediterrani visquin més anys i millor.